Hola, què tal? Com esteu? Aquesta setmana prepararem un taller diferent. Farem un taller de sorra màgica amb cosetes que tenim a casa. Comencem. Primer de tot necessitarem farina comú, oli vegetal, aquest en concret és de girassol, una cullera, un guant de làtex, colorants, un mollo i sobretot un bol. Primer de tot agafarem la farina amb la cullera i ficarem 8 cullerades. 1, 2, 3, 4, 5, 7 i 8. Segon pas, agafarem l'oli de girassol o l'oli vegetal que tinguem a casa i ficarem 2 cullerades. 1 i 2. I barrejarem. Podem fer servir la cullera al principi i després les mans. Ha de quedar tot ben barrejat, que no se quedi enganxat a les parets del bol. La textura ha de ser molt semblant a la que queda amb la sorra de la platja. Aquella sorra mullada que fem servir per fer els castells i les formes. Un cop estigui barrejada, es posem el guant. I si la volem fer de colorins, podem agafar un dels colorants que tenim. Jo agafaré el meu preferit, que ja sabeu que és el Barbie. Fiquem el colorant a sobre de la nostra barreja. Després, amb el guant, barregem. Al principi tenyeix una mica, però després, quan l'hem barrejat bé, ja no. Per això fem servir el guant de làtex. I ja hem acabat. Veieu? Queda així. Què podem fer amb això? Podem omplir els mollos que fem servir també a la cuina. Penseu que això és farina, oli i colorant alimentari. És gens tòxic. Podem ficar a dintre. Podem fer diferents formes. Podem fer el nostre nom a sobre. Podem fer infinites coses. Espero que us hagi agradat molt i ens veiem la propera setmana. Un petó, que us estimem molt.